Les assemblees mallorquines del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans han decidit convocar una vaga d'estudiants de secundària el proper dia 11 d'octubre. Amb aquesta convocatòria ens sumam a l'iniciativa 11x12, una campanya en la que 10 organitzacions estudiantils independentistes d'arreu de l'estat espanyol volen plantar cara a les retallades del govern central del PP. Les reformes de Wert representen un nou atac a l'educació pública, que a Mallorca es troba sota l'amenaça constant dels senyors Bauzá i Bosch, entestats a l'espanyolitzar i privatitzar a marxes forçades. La nova ofensiva neoliberal, acompanyada d'una reducció dels pressupostos d'educació, es concreta en enduriment de les proves d'accés a l'universitat. Pujada de taxes a les universitats impossibilitant l'accés a milers d'estudiants. Preus desorbitats als màsters. Menys beques pels doctorats. Avançament de l'edat d'entrada a batxillerat i FP. Reformes en l'organització de les estructures de les universitats. Nova llei d'infracció i sancions a la universitat. Finançament extern de la universitat pública. Eliminació del professorat substitut. Augment d'alumnes per aula. Reducció del finançament destinat a les llengües minoritàries, voluntat de recentralitzar l'educació i la introducció de la lliure elecció contra el català. Davant aquesta situació, els estudiants presentarem batalla en un curs que es presenta calent i ple de mobilitzacions. Aquesta primera vaga de dia 11 és l'inici d'un cicle de lluita amb el que volem aturar les retallades i apostar fort per una escola pública, popular, catalana, no sexista i de qualitat.